Fomentar la implicació dels ciutadans i les ciutadanes en els afers públics. Aquest és un dels objectius del nou reglament de participació ciutadana que s'ha presentat aquest dilluns a la Biblioteca Singuerlín Salvador Cabré. Aquesta proposta forma part del Pla de Qualitat Democràtica i es votarà en el ple municipal de desembre, el darrer de l'any. L'acte ha comptat amb la presència del tinent d'alcalde de Participació i Qualitat Democràtica, Cisco Sánchez, i d'altres regidors i representants de diferents entitats de la ciutat. Les diferents fórmules de participació ciutadana, que com bé sabem i com bé compartíem, doncs estaven en una situació, diguéssim, de crisi, no? I que per tant calia un canvi en les fórmules i els models de participació, i això és el que ens hem proposat aconseguir reunir en aquest reglament. A l'acte també han participat el president del Centre Excursionista Puig Castellà, Albert Noguera, el catedràtic de Ciència Política de la Universitat Autònoma de Barcelona, Quim Bruguer, i l'expert en participació ciutadana, Fernando Pindado. Tots tres han debatut amb els assistents les principals fortaleses i febleses del nou reglament. L'elaboració d'aquest reglament ha estat també una experiència de participació ciutadana, ja que ha comptat amb gairebé 1.000 aportacions directes de colomencs i colomenques i de més de 3.500 intervencions a través de les xarxes socials i el web. El nou reglament de participació ciutadana dona resposta a elements clau de la qualitat democràtica i inclou aspectes per garantir la transparència de les institucions, mecanismes de diàleg amb la ciutadania o vies de participació a través d'iniciatives ciutadanes i consultes populars, entre d'altres aspectes.